canvi climàtic, biodiversitat, ecologia. Tot això està relacionat amb els humans, perquè nosaltres necessitem aquest planeta, el necessitem saludable, el necessitem bé, no necessitem que s'estigui morint. Per tant, la nostra supervivència depèn d'això. The scientists on the deck ask lots of questions. What's at the bottom of the sea? What is the water made of? Una mica aquesta solitud que sents de cop quan deixes els nens. Més sabent que seran 3 setmanes, que vaig a conèixer gent, que no vaig a trobar ningú en particular, o sigui que no conec a ningú. Acabem de veure el primer iceberg i una mica més endavant ja es veu una miqueta l'Antàrtida, ja. Va ser molt instantani entendre'ns totes les dones. Perquè ja saps per què estàs allà, no? És de, vale, tu també preocupa, no, el planeta? I tu què fas? Hauríem de, com a persones, entendre que vivim en aquest planeta durant una estoneta només. I've not even ever seen this color. Like, what's the name of this color? Són les 11 de la nit. És una mica difícil viure en el món d'avui en dia. L'únic que et salva és si realment pots pensar i tenir esperit crític i saber en cada moment quina és la decisió